Benvinguda a tota Europa a Parleu, el podcast del Diari de Barcelona en temes europeus. Soc el Vincent de Muntanya i avui parlarem de la pagesia europea. A la Unió Europea es parla molt de la indústria de l'agricultura. Un 20% del pressupost de la Unió Europea es dedica a aquest sector, que és fonamental per mercat comú. Volem entendre millor com funcionen els ajuts de la Unió i què passarà amb el Tractat de Lliure Comerç que es signarà amb Mercosur. Amb nosaltres avui tenim en Joan Caball de la Unió de Pagesos. Joan ha sigut coordinador nacional de la Unió de Pagesos per 25 anys, fins a aquest any 2025. Ell continua a la Unió de Pagesos com a responsable de Relacions Internacionals. Benvingut, Joan. Hola, bon dia. Bon dia. Ara bé, volem contextualitzar una mica la situació amb la pagesia. Com he dit abans, un 20% del pressupost de la Unió Europea es dedica al sector agricultor. El principal mecanisme és la política agrícola comuna, que consisteix en actuacions com pagaments directes a productors i altres incentius. Joan, ens podries dir com funcionen aquests ajuts a la pràctica? És a dir, vosaltres rebeu ajuts, pagaments directes, com funciona? A veure, primer dir que un 20% del pressupost pot ser una quantitat semblant, no? I és una quantitat important, però si, per exemple, Europa tinguessin competències en agricultura, si tinguessin competències exclusives, doncs si tinguessin competències en ensenyament, si tinguessin competències en sanitat, si tinguessin competències en seguretat, per exemple, doncs segur que el pressupost seria més o menys el pressupost com acaba sent del govern de la Generalitat o el govern de l'Estat, que del Ministeri d'Agricultura, el Departament d'Agricultura, sempre acaba sent l'últim en volum. Evidentment, quan Espanya va entrar en aquest club, que llavors eren pocs i ara s'ha anat ampliant fins als 26 després de la marxa del Regne Unit, és veritat que la competència en agricultura, i per això una de les coses que es creés després de la Segona Guerra Mundial, és precisament per intentar aixecar a Europa i intentar que tingués proveïment d'aliments, no? Per tant, un dels principis fonamentals que jo crec que hauríem de tornar a recuperar, que s'ha oblidat una mica, que és la preferència comunitària, pensar que a Europa tenim quasi 500 milions de ciutadans, per tant hem de pensar com alimentar-los i com tenir reserves i no dependre de conflictes bèl·lics, de crisis energètiques, etc., com està passant, i per tant és important aquest 20%. Què rebem els pagesos a canvi d'unes demandes que se'ns estan fent? Evidentment, ha passat per diferents estadis la política agrària europea, i fins ara el que ha vingut fent és, amb alguns sectors que políticament es consideren estratègics, marcar unes pautes perquè no es disparés la cistella de la compra en els ciutadans. Per exemple, si per cada hectàrea de cereals que tu estàs conreant, acabes rebent una prima, o per cada quilo d'alguns productes, no? Per exemple, per vedells i vaques sí que hi ha ajuda, o la llet, però, per exemple, pel sector del porc, que Catalunya és una potència, no hi ha ajudes directes en el consumidor, al productor, hi ha ajudes, en aquest cas, mitjançant amb el tema d'exportació o altre tipus. I no necessàriament perquè tu rebis una ajuda directa vol dir que un sector, el que en rep, aquell sector és el gran beneficiat, i el que no en rep no. Moltes vegades ajuts a millorar la teva capacitat productiva i a ser més competitius en els mercats, a vegades és millor que no pas que rebis una prima i que et fiquin un topall que no pot créixer el teu preu si ho fas més bé, no? Que és el que acaba passant fins ara, i per tant creiem cap allà on hauria d'anar aquesta política, primar en aquells que són professionals i en aquells que fan de pagès i s'aixequen al dematí i fins al vespre estan fent el seu ofici que han triat lliurement, i no pas aquells que tenen la capacitat de poder tenir la titularitat de la terra o la titularitat dels animals, que moltes vegades no juguen o són de gens de fora del sector, o els anomenats caçaprimes, que encara en queden, i aquests haurien de mirar que les arques públiques, el diner públic és finit, i per tant no hauria d'anar a gent que no s'acabi jugant les garrofes amb això, no? I això és un dels principals hàndicaps que té la política agrària europea. L'altre que creiem nosaltres que ara s'està pensant a partir del 28 què, i per tant tenim que nosaltres també dir la nostra idea és que es pensés més amb el suport a la gent que no pas què fa, no? Perquè amb un productor de llet l'ajudem i amb un productor, en aquest cas, d'horta, no se l'ajuda tant, no? Si fa una funció social, que és la producció d'aliments, com a tal. Per tant, hauríem de pensar més en les persones que no pas què és el que fan,
no? Quin tipus de producció, i allà on t'acaben estant, no? Perquè, bueno, hem d'entendre, jo que sé, que els companys doncs, que estan en un apartat molt difícil, en zones de muntanya, és més difícil de produir que en una zona planera i amb regadiu, no? I això, doncs, aquests temes, doncs, en part sí que es té una mica en compte, però s'hauria de tenir més en compte pensant més en la producció d'aquí, primer, i després amb la gent que viu només d'això, que bàsicament això no s'hi ha pensat, no? Sí. Em podries donar un exemple, perquè has dit que la producció és una mica més cara que aquell que nosaltres com a consumidors paguem als supermercats. Em podries donar un exemple? Sí, a veure, perquè doncs, el preu del cereal doncs, no es dispari, doncs, per exemple, doncs, tenim uns suports públics, uns ajuts, i acaben dient, doncs, bàsicament els tens per dos conceptes. Un, per intentar doncs, que no es dispari i que el preu del cereal doncs, serveix per aliment de les persones o dels animals, però també per fer unes pràctiques doncs, mediambientals d'una determinada manera, doncs, que bueno, això n'anomenem tècnicament condicionalitat amb el tema de producció, o ecorègims, doncs, que són els que s'han posat ara, doncs, que, bueno, que els sectors doncs, moltes vegades, com fas una cosa molt homogènia i no entens que a Dinamarca doncs, té una climatologia i es poden fer unes coses, i a Catalunya, que som una climatologia mediterrània, doncs que passem anys que no ens plou, altres anys que ens plou massa, no? Per tant, a les polítiques s'hauria de pensar també a nivell europeu, doncs sí que haurien de tenir una matriu, però haurien de ser adaptades, creiem nosaltres, doncs, a la realitat geogràfica que estàs existint, i a l'hora de produir, doncs, bueno, no és el mateix. Aquí tenim sol, per sort, doncs, i tenim uns sistemes de producció i tenim unes produccions doncs, que d'altres contrades d'Europa no tenen, i per tant s'hauria de valorar doncs, aquestes, i hauríem de pensar doncs, que fos adaptat a les realitats de cada un dels territoris, i moltes vegades les polítiques pensades des de Brussel·les doncs, no tenen aquestes peculiaritats, o per poca perícia dels nostres polítics doncs, a l'hora de defensar-ho, o d'haver del propi sector doncs, a l'hora de dir, escolta'm, això no està adaptat a la realitat, i si ho féssiu d'aquesta altra manera segur que aniríem millor. Doncs això també és una funció de les organitzacions agràries, dels sindicats agraris, i per tant és una de les funcions nostres doncs, de també dir que ens adaptem a les realitats i a les necessitats que tenim com a pagesos o pageses. Com funciona la condicionalitat? La condicionalitat doncs, bueno, t'acaba dient doncs, quins són els paràmetres doncs, a l'hora de produir doncs, un determinat producte, i quines qüestions doncs, pots acabar fent o no. A Europa tenim el principi de precaució, per tant, tot allò que es té que demostrar doncs, que no acaba sent perjudicial de la salut, per tant, tenim molts més productes doncs, que estan prohibits en els mercats europeus en defensa de la salut dels consumidors i de la salut dels propis pagesos a l'hora d'aplicar-los, que en d'altres contrades al món doncs, tenen molts més productes doncs, que poden acabar ficant perquè els tractats internacionals així ho deixen fer. Òbviament, els que estan prohibits per una cosa i per l'altra estan prohibits, no? Però a Europa tenim doncs, bueno, aquest concepte doncs, de que som més restrictius, i nosaltres no entenem, doncs, com per exemple, doncs, es parla últimament del tractat doncs, de Mercosur, que veiem doncs, bueno, aquestes famoses clàusules mirall que vol acabar dient, escolti'm, si la carn doncs, que ve del Paraguai, per exemple, d'Uruguai o d'Argentina, doncs està fet d'una determinada manera i que s'hi han utilitzat uns productes doncs, que aquí estan prohibits, home, si aquí no ens els deixen a fer nosaltres en bé del consumidor, el que ve de fora hauria de tenir aquests mateixos condicionants a l'entrar al mercat europeu. Nosaltres no diguem com es té que produir pels consumidors argentins de l'Uruguai, del Paraguai, el del Brasil o de qualsevol altra contrada del món. Però en aquest cas el que trobem a faltar doncs, bueno, que és una política una mica hipòcrita. Per què? Doncs, bueno, perquè sempre l'agricultura a nivell europeu, en el món econòmic, doncs acaba de sent una moneda de canvi que creiem nosaltres no hauria de ser. Com a organització, un dels principis que acabem tinguent, creiem que l'agricultura i l'alimentació hauria de ser fora de les regles de l'Organització Mundial del Comerç. Això no vol dir que no hauria de tenir regles, però no hauríem de canviar cotxes per quilos de carn o quilos de patates, no? Que és el que s'està fent fins ara. Bueno, tothom vol venir a vendre a Europa no perquè tinguem més ganes, sinó perquè tenim capacitat de poder-ho pagar. Els ciutadans doncs, de molts països d'Àfrica segur que tenen tant o més gana que els ciutadans europeus, l'única cosa que no poden pagar els productes doncs, que els hi porten d'altres llocs. Per tant, aquesta política doncs, que es fa una mica entre cometes o sense cometes doncs, hipòcrita, hauríem d'intentar que s'acabés corregint. Per això, doncs acaba havent-hi doncs, un percentatge doncs, del pressupost molt elevat. Ara veiem doncs, que amb aquestes discussions doncs, el comissari doncs, ja s'ha ficat la tirita abans de la ferida, no? Ja està començant a dir, és que si hem de fer més coses, no? Com per exemple s'ha d'augmentar el gasto
en matèria de defensa europea, doncs, bueno, hi ha una altra possibilitat, no? És que si tu vols fer més coses, doncs fiquis més pressupost. Si del 0,98 o del 0,99, que no arribem del PIB europeu, doncs passem a l'1,27, que és el que la norma pot acabar dient sense modificar cap norma, bueno, podríem fer més coses i no hauríem de retallar, doncs, en aquest cas, ni amb els suports en el sector agrari ni amb d'altres polítiques doncs, que s'estan fent, com els fons de cohesió, que crec jo que són necessaris, potser tant o més que no en matèria de defensa, que potser haurien de tenir més diplomàcia i menys animació bel·licista, no? Hi ha un problema de manca de fons o de distribució, mala distribució dels fons? Bueno, hi ha una mica de les dues coses. Si tu vols fer més coses, i si se'ns demana a nosaltres fer més coses i aquestes tenen un cost de producció més elevat, o se'ns compensa o hi acabem perdent, no? I que aquesta és una, no? Per tant, si vols fer més coses, tu, com marques uns reglaments, tens que ficar al costat quin cost té, quin impacte i qui ho acabarà pagant, i a l'altra, doncs, també hem d'intentar gestionar-ho més bé, que és el que acabaven dient. Encara hi ha massa gent que no és pagesa que rep suports públics. Això és una realitat, doncs, que hauríem d'intentar, doncs, que a partir de la política del 27 doncs, això no acabés passant. Això només és de responsabilitat europea, no? Responsabilitat europea de l'estat espanyol i del govern català, que entre tots podríem fer, i això qualsevol altre company veí, els francesos o els alemanys, podríem fer una millor política que no pas redistributiva, que no pas la que s'està fent fins ara, o la que s'ha fet fins ara. Creiem que tenim que anar més endavant, per això anem primant en aquells que són pagesos, perquè si és una necessitat que fem una funció important, que és la producció d'aliments pel conjunt de la ciutadania, doncs és el que s'hauria de primar. I després hauríem de pensar no tant en exportar a altres contrades del món, que moltes vegades potser volem ser sostenibles, en aquesta paraula doncs, que està tan pervertida, i pensar, ja dic, que a Europa doncs, són prop de 500 milions de ciutadans, per tant, doncs, que tots tenen intenció de menjar i tenen necessitat de menjar, doncs potser pensar en aquests i no pensar en l'altra punta de món, perquè moltes vegades el que estem fent és portar productes d'aquí i ensorrem els seus mercats. No hauríem d'intentar que amb el tema d'alimentació no fos un sistema especulatiu, doncs, que moltes vegades ho acaba siguent. Sí. Abans de parlar del tractat del Mercosur, primer vull entendre aquest pressupost es decideix a Brussel·les. Com arriba els diners a Catalunya? És a dir, amb quin procés passa? A quin procés? Primer es discuteix a Brussel·les. Es distribueix d'una forma equitativa? Bueno, hi ha uns criteris, però no és. No? Els països de l'est van més retrasats en quant a la percepció, perquè aporten menys del que acaben traient, i hi ha unes prebendes o un dret de cuixa doncs, dels que ja hi eren abans. No? Bàsicament s'acaba dient Alemanya és el gran aportador net, però també vol rebre doncs, aquests recursos. El gran perceptor doncs encara continua sent França, doncs Espanya doncs, està bé, però ell vol continuar sent el gran perceptor i potser doncs, amb les realitats agronòmiques haurien de ser alguns altres. I qui acaba fent? Un cop s'ha fet l'acord polític de tu et toca tant, a tu et toca tant, a tu et toca tant de cada un dels estats, i la correcció que fisi, doncs, que hi hagi doncs, d'una mica més, perquè si hi ha algun doncs, que rengonya i no li sembla bé el que li ha tocat, doncs, bueno, doncs es negocia bilateralment i li donen doncs, alguna cosa més. Un cop s'ha fet aquest repartiment per estats, llavors es marca doncs, com un menú per dir una carta doncs, que ara en aquest moment doncs, tens que presentar com els vols repartir i quina política acabaràs fent doncs, l'estat espanyol, el francès, etc doncs, el conjunt d'estats. A Europa t'ho valida i llavors la gestió d'aquests fons, un cop t'han arribant, ho fa l'estat espanyol amb un fons doncs, que no es poden acabar tocant per fer altres menesters econòmics, i ho acaba gestionant doncs, el govern de la Generalitat de Catalunya per als pagesos catalans, el govern doncs, d'Aragó pels pagesos aragonesos i el govern d'Andalusia pels pagesos andalusos, però acaba sent doncs, una mera de gestió i control que acaben fent. Digue, a veure, en Pau, en Pere, en Joan, doncs li hem comprovat que tot el que ha demanat ell i totes les condicions doncs, les ha fetes correctament, per tant ja se'l pot pagar, i el FEGA, que és el Fons de Garantia Espanyol, doncs és el que acaba decidint, doncs, bueno, el territori diu vostè ja pot cobrar això, doncs vostè demanem que l'acabi pagant, no?
però el mecanisme acaba sent que hi ha un interlocutor que és l'Estat amb Europa i llavors hi ha 17 interlocutors, doncs l'Estat espanyol són els 17 territoris amb l'Estat i també poden interlocutar de molt poc petit doncs a nivell europeu amb algunes condicions, com per exemple en els plans de desenvolupament rural, doncs que són ajudes per fer, no per ser, no, sinó per fer coses. Si tu fas inversió, doncs et dono una part d'aquesta inversió doncs, perquè la facis més ràpida perquè creiem o en aspectes mediambientals, o en aspectes productius, o en aspectes de millora perquè tots creiem que té que anar, doncs aquests pot tenir una mini interlocució, però qui acaba interlocutant en paraules grans i qui acaba decidint i qui acaba acordant, doncs és el govern de l'Estat. Ok. Si en cas de que un pagès no compleix amb la condicionalitat, no rebe diners. Si no compleixes amb un apartat, Okay. hi ha un percentatge, tens una petita sanció que et detreuen, si ets reincident, doncs et detreuen més, i si ets molt reincident, doncs podis arribar a perdre tots els drets d'ajuda. Això sí, a veure, acaba passant amb els 2 primers apartats, doncs sí que acaba passant, després tenen que poder demostrar que t'has equivocat o bé que ha sigut un error, perquè aquí la burocràcia, els satèl·lits i tota la tecnologia, estem a l'any 2025, però hi ha vegades doncs, que acaba fallant, perquè podem tenir el mecanismes, però tots sabem que a Catalunya no hi ha cobertura encara de mòbil per tot, no? Per tant, doncs, això també passa en d'altres contrades, doncs, es té que acabar comprovant doncs, que s'hagi fet una cosa incorrecta, quan s'ha comprovat si és incorrecte o no, o algun pagès doncs, que es passa d'espavilat, doncs aquell rep una sanció perquè creiem, precisament està fent un flac favor a la resta que sí ho acaben fent bé. Quant de temps triga en arribar a aquests diners? A veure, ara s'ha obert el període per demanar tot pagès a casa nostra té que fer una declaració única de conreu, la DUN, que s'acaba anomenant, tinguis ajudes o no, Catalunya és obligatori, tothom, perquè produïm aliments per a la ciutadania i per tant hem de complir altres requisits, i llavors depèn de lo que tu tinguis uns drets adquirits en temps o bé te'ls hagin donat si ets jove, doncs de la reserva que hi ha a l'Estat, que quan hi ha un pagès que plega, doncs s'incrementa la reserva, doncs ho acabes demanant ara més o menys fins cap a l'abril o al maig, depèn dels anys, s'acaba allargant 10 o 15 dies més, i llavors comences a percebre l'ajuda entre el 16 d'octubre i pots acabar anant a cobrar la liquiditat final fins al juny de l'any següent. Normalment, tots els estats acaben demanant doncs, que es pugui fer un avançament. Si és a partir del 17 d'octubre pots fer un avançament d'un 70% si Europa et diu sí, ok, ho pots fer. Si no, tens que esperar doncs, fins al desembre, que pots fer fins a un 90, i llavors doncs, es va comprovant tot, i llavors doncs, van fent, per exemple, per dir d'alguna manera, les liquidacions. I llavors hi ha un suport d'ajudes doncs, que estan condicionades a fer un altre tipus de requisits, i aquests doncs, també acaben vinguent entre el 16 d'octubre i el juny de l'any següent. Ok. Tots recordem la protesta de pagesos de l'any passat, en context de les regulacions europees. Hem parlat una mica d'això. Ha passat alguna cosa des de l'any passat? A veure, l'any passat el context acabava sent un. Teníem eleccions al Parlament Europeu, hi havia molts estats doncs, per problemes interns i problemes d'Europa doncs, que també acaba sent, i va ser un conjunt de factors. A casa nostra doncs, fèiem 3 anys, a alguns llocs 4 quasi, que era el quart any doncs, que hi havia sequera. Per tant, doncs, hi havia uns elements doncs, objectius doncs, que feia que la gent doncs, estigués descontenta. Això, si afegim les càrregues burocràtiques que acabem tinguent, les realitats doncs, que no acabaves tinguent doncs, uns rendiments doncs, de la teva feina, no? Perquè aquí hem d'oblidar que no solament intervé l'administració, sinó, i aquesta és una part amb el tema d'ajudes, però a Catalunya tenim produccions que val molt més al mercat que no pas les que estan ajudades, i per tant les que van al mercat, si tu tens la gran distribució i l'agroindústria doncs, que t'està apretant amb el tema de preus i no acabes cobrant els preus justos doncs, que cobreixis els teus costos i que guanyis qualsevol altre ciutadà doncs, que intenta guanyar si fa negocis, en aquest cas doncs, amb un vessant econòmic, doncs, tot això es va ajuntar i va petar, no? Això vol dir que fins a llavors no passava res i a partir de llavors s'ha acabat arreglant tot, no? Fins a llavors no hi havia protestes doncs, que costaven més que la gent seguís, i llavors ençà doncs, s'ha anat avançant una mica. En tema europeu
s'ha intentat flexibilitzar algunes coses, podrien ser més, però s'han flexibilitzat algunes coses. L'estat espanyol, amb les seves competències, doncs, t'ha ficat qüestions sobre la taula i la que jo crec que, i és just acabar dient, doncs que els suports econòmics que hi ha hagut per tema de sequera, doncs amb l'any 23 i l'any 24, doncs amb els últims governs que acabava havent-hi i amb el nou govern, doncs precisament varen dir que el pla de xoc hauríem d'intentar. A veure, una ajuda no és perquè tu cobris igual que si collissis i tinguessis un bon preu. Una ajuda és per ajudar-te a passar un any, però bueno, si passem un any de sequera, 2 de sequera, 3 i en alguns llocs 4, doncs bueno, el tema acabava sent més difícil, però per tant les protestes doncs, són bones que sempre hi siguin, però sempre tenen que anar acompanyades doncs, de propostes doncs, que es puguin realitzar, que es puguin explicar i en aquest cas doncs, que es puguin entendre per part del conjunt de la ciutadania, que és finalment doncs, qui ens tenim que trobar d'aliats, com sempre. Ok. Ara obrim el tema del tractat amb Mercosur. El desembre passat, la Unió Europea i Mercosur han anunciat la conclusió de negociacions per un acord d'associació on es pretén millorar el comerç entre els mercats. La Unió Europea ha dit que aquest tractat donaria suport al sector agricultor europeu, millorant les exportacions cap a països del Mercosur. Quina opinió teniu a la Unió de Pagesos? A veure, l'opinió és que un tractat quan s'està negociant en més de 2 dècades, perquè portem quasi 25 anys negociant-lo, vull dir, jo crec que hi ha un recel, no? Si tu un tractat, doncs, bueno, el fiques els elements a sobre la taula i dir passar 25 anys per posar-se d'acord, doncs, bueno, deu ser una mica difícil o bé que una de les parts o totes dues parts no es fien de l'altra. Aquí què hi ha acabat havent-hi? Doncs, bueno, hi va acabar havent una fotografia doncs, de la presidenta von der Leyen, doncs, amb els països de Mercosur, doncs, amb una fotografia doncs, que es va acabar fent, perquè el que va ser el pas polític, però ara es tenen que fer doncs, bueno, tots els tractats i tots els passos econòmics i es té que ratificar. Hem de pensar que, per exemple, l'acord amb Xile fa uns quants anys doncs, que ja s'ha aprovat, però hi ha 10 estats que encara no l'han ratificat, i llavors doncs, aquí veiem que hi ha més, potser, de cara a la galeria, per dir d'alguna manera, que ens fem la foto i ja ho tenim en marxa, que no pas realitat que el tractat doncs, estigui en marxa. I a més estem veient doncs, que un dels 4 països de Mercosur doncs, està dient doncs, bueno, que vol anar per lliure, no? El president Milei d'Argentina doncs, bueno, vol anar per lliure i tractar bilateralment doncs, amb els Estats Units que els altres, i per tant jo entenc que més que aquest tractat es necessités o no, és la conveniència de que ara el tirem endavant o no el tirem endavant, o diguem que el tirem endavant, que jo crec que hi ha més realitat d'aquesta, que diguem que el tirem endavant però encara no hi ha totes les bases posades, i que sigui beneficiós per l'agricultura majoritàriament, i ja s'ha reconegut que és la gran sacrificada, que és això, canviarem cotxes, no? Que Alemanya vol exportar cotxes o d'altres elements, components econòmics, i què ens poden oferir ells? Doncs bueno, ells ens podran oferir que en podran entrar productes agroalimentaris dels seus llocs doncs, amb uns arancels més baixos doncs, que fins ara doncs, eren més alts i per tant no eren competitius a casa nostra. En cas de que aquest tractat tingui efecte aquest any, sabem que és molt difícil això, etc. En cas de que prengui efecte, què fareu? A veure, l'alternativa acabaria sent que tots hem d'acabar pensant de que primer hauríem de pensar en el nostre mercat, per tant, el tema de la preferència comunitària l'hauríem de recuperar i el tema del mercat comú l'hauríem d'acabar potenciant. No sé si la nostra finalitat és que acabem produint totes les coses per portar i per què hem d'importar productes doncs, d'altres llocs cap aquí pensant que la seva ciutadania doncs moltes vegades amb companys sindicalistes d'altres organitzacions, per exemple de la Índia o d'altres llocs, diu, escolta'm, si s'emporten un menjar que aquí és necessari i n'hi ha uns quants perquè tenen diners i la producció la tenen ells, doncs l'acaben venguent a fora. Però primer hauríem de mirar aquest concepte de sobirania alimentària, de ficar-la en lletres molt més grans i que cada Parlament doncs, aquestes lletres no acabessin marxant i no s'esborressin i en aquest cas potser se'ls hi fiqués a sobre al front de cada un dels responsables polítics el tema de sobirania alimentària i el tema de sostenibilitat, perquè si ens hem de dedicar a portar aliments d'una punta a l'altra de món i dir que després serem sostenibles, potser hauríem de fer la política una mica més coherent entre tots. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies a Joan per ser aquí i a vosaltres per escoltar-nos. Fins a la propera.